Aquesta tarda a Barcelona s'han sentit les veus de personatges clau en processos d'independència de tot el món. L'escenari, un debat convocat per Sobirania i Justícia i també per l'Assemblea Nacional Catalana. Entre els especialistes i els actors polítics destacats, l'ex-lehendakari basc Juan José Ibarretxe. Ibarretxe ha volgut reflexionar sobre la democràcia i ha deixat molt clar que preguntar no és dividir, sinó que divideix qui no vol escoltar. L'ex-lehendakari ha participat en una taula rodona de la conferència Construint un nou estat, on ha coincidit amb la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell, que va impulsar la manifestació de l'11 de setembre.